el tresor? Trobem-lo? Endavant i trons. Molt bé. El tresor del pirata Galtanegra! Entretenir ha estat un dels tresors dels 40 anys de TV3. Senyor Caldés, benvingut. Gràcies, estic molt content d'estar amb vosaltres. Ahir la Sibèria... Convidats de primera als platós i 40 anys connectant amb el públic. Nosaltres, la gent del Molino. El show televisiu català ha dut el segell de grans comunicadors. Soy vedette porque me sé mover. Soy vedette y siempre lo seré. Amor, amor, amor a primera vista. ¿Hostia? ¡Se ha matado Paco! Yo soy de Mallorca, te hablo en castellano, porque si no, no me entendería. Idò. ¡Ah, puñetero! No saps el que és un sarbatxo? No, el que vostès ne diuen a un llargandaix. Una cosa llarga, així com vostè, m'entén? El premi, sobretot el premi, no me n'oblidi, 15.000 pessetes si l'encerten. Concursos, magazins, humor, cultura. I aquests són els nous estudis de la TV3, oi? Aquest és el plató que avui inaugurem de la TV3, sí. I vosaltres creieu que això està per emetre? ¡El vídeo! Va, nano. Nen, enxufa, que gravem, va. Benvinguts a... Vete cap a la dreta. Ja, dispara. I darrere del cornut tenim un ciclomotor Derbi variant Star per cada una perquè pugueu lligar mentre baixeu per la Rambla Catalunya. ¡El vídeo! Una oportunitat única. El último a Sputnik Televisió. En directe. Tot això comença ara mateix. La gent que és capaç de captar aquest senyal és molt poca, però en canvi la cobertura és planetària. Això és així de senzill. ¿Qué vol dir ser una ovella negra? ¿Qué sería si fuese una obra de arte? No fue un pum, ¿no? Aquí explota algo de esto y te cagas de miedo. Sí, Pim, sí, pam, sí. empiezan a correr cables, pim, pam, saltar chispas, a caer focos, Bueno, no, pero llames al mal tiempo, a Pepe, hundirse ahora. techos. En lo mío fue, ¡puf! Aquí yo estaba actuando y... Quina imatge et suggereix silenci? Una única paraula. Algú ha vist la pel·li aquesta, cap de setmana? No, no serà fàcil. Serà més senzill trobar les Catalan Connections de Tim Burton. Què tal? Bona tarda, benvinguts al club. Intentarem posar llum a la foscor. Molta foscor i molta llum. I conviuen la mort i la vida de molt a prop. Què ha passat exactament? Prat Dip. Vinga, va! Som-hi! Serveix per això, per guanyar-te el respecte a casa. I per tenir la vergonya cada vegada de que algú te'n parla. Ens veiem I la voluntat d'entretenir-los 40 anys més amb aquest estat d'ànim.